Sí, com bé dius, al llarg de la història, les vagues de fam s'han fet per aconseguir reivindicacions polítiques i socials i per denunciar situacions d'injustícia. Un dels grans impulsors d'aquest tipus d'acció de protesta no violenta va ser Mahatma Gandhi. El pensador i polític indi va arribar a estar-se 24 dies sense menjar, la vegada que va aguantar més. Considerat un dels pares de la resistència passiva i de la desobediència civil, va estar empresonat diverses vegades al llarg de la seva vida i va deixar d'alimentar-se en una vintena d'ocasions per protestar contra els britànics i per aconseguir la independència de l'Índia. Una altra vaga de fam que va tenir una gran repercussió internacional va ser la que van fer els presos de l'IRA a principis dels anys 80. El conflicte d'Irlanda del Nord, recordem-ho, va enfrontar unionistes partidaris de continuar dins del Regne Unit amb republicans que volien aconseguir la independència per integrar-se a la República d'Irlanda. Va ser durant la segona meitat del segle XX. Bobby Sands, aquí el veiem, va ser militant de l'IRA, de l'exèrcit republicà irlandès. Va morir després de fer una vaga de fam de 66 dies. En el seu cas, reclamava al govern britànic que el considerés pres polític, que li atorgués aquest estatus. Però, de fet, no cal anar tan lluny per trobar vagues de fam sonades, per exemple. Aquí a Catalunya, tal dia com avui, que han començat la protesta Jordi Sànchez i Jordi Turull, però fa 45 anys, Lluís Maria Xirinacs començava una vaga de fam a la presó de la Model per reclamar l'amnistia dels presos polítics del franquisme. En el seu cas, la protesta es va allargar 42 dies. I, de fet, no era la primera vegada que Xirinacs feia vaga de fam. El capellà, polític i activista per la pau, va deixar de menjar en diverses ocasions fins al final de la seva vida, fins al punt que es va deixar morir d'inanició en un bosc del Ripollès, segons va deixar escrit en un acte de sobirania absoluta. Ja més recentment, també va fer vaga de fam, per exemple, Jaume Sastre. Aquest professor mallorquí l'any 2014 va protestar durant 41 dies contra la política educativa del PP Balear. Va posar en risc la seva vida per defensar una escola digna de qualitat i en català. A banda d'aquests casos que hem vist, n'hi ha d'altres, per exemple. L'any 1994, 7 presos independentistes van fer una vaga de fam durant 16 dies a la presó de Brians. En aquest cas, denunciaven que portaven 2 anys de presó preventiva i que estaven patint tortures. També han fet vagues de fam els presos d'ETA, per exemple, de Juana Chaus. L'any 2006 va arribar a estar-se 63 dies fent aquesta protesta. I també han fet vagues de fam en diverses ocasions els immigrants que arriben als CIEs, als centres d'internament d'estrangers, en aquest cas, per evitar ser deportats. Com dèiem, Laura, els motius no sempre són polítics.